Retuit Ràdio, un espai de trobada per connectar la totalitat dels membres de la comunitat educativa. Retuit Ràdio, un programa que compta amb la col·laboració dels centres educatius de Benicarló, amb el suport de l'Ajuntament i l'impuls de la Conselleria d'Educació. Retuit Ràdio, ara sí que estem connectats i connectades. Hola! Avui en Retuit Ràdio participaran l'Escola de Formació per Adults, el Col·legi Mestre Martínez Ródenes, l'Institut Ramon Cid i el Col·legi Nuestra Senyora de la Consolación. Hola, me llamo Yolanda y soy una exalumna de la Escuela de Adultos de Benicarló. Quiero contar un relato que se titula La gramática del emperador. Me gusta porque demuestra lo importante que es estudiar bien la gramática. La gramática del emperador. Hay que saber poner bien las cosas cuando escribimos, porque puede ser tan importante lo que decimos como la manera en que lo decimos. El emperador Carlos V era el hombre más poderoso de su época y se pasó casi toda su vida haciendo guerras y armando ejércitos. Se cuenta que una vez le dieron para que firmara una sentencia de muerte y en ella ponía: perdón imposible, que cumpla su condena. El emperador leyó la sentencia y antes de firmarla la corrigió. Cambió la coma de sitio y dejó el texto así: perdón, imposible que cumpla su condena, con lo que le perdonó la vida. Gracias. Els alumnes de quart B vos explicarem què són i què fem en una actuació educativa d'èxit que es diu Grups Interactius. Els grups interactius són grups de 5 o 6 persones on ens ajudem uns als altres. També hi tenim voluntaris que ens ajuden quan ho necessitem i tots junts aprenem més i millor. Els voluntaris són els pares i mares dels alumnes i fan com de mestre o mestra per a cada activitat. Les activitats que fem és repassar les assignatures mitjançant fitxes i jocs de taula. Per exemple, jocs com el bingo i els 10 porquets, que són on repassem les matemàtiques, i el parauletge, que és on repassem les llengües. Quan fem grups interactius em sento feliç perquè tinc l'oportunitat d'ajudar els altres. M'ho passo molt bé, sobretot quan ve la meva mare. Ho passo molt bé, ja que aprenem moltes coses o repassem feina que vam fer per a saber-ho millor. I fins aquí la nostra explicació dels alumnes de quart B sobre l'activitat dels grups interactius. Ara els nostres companys de tercer A han preparat unes preguntes per a conèixer a dos voluntaris. Paco i Lore són dos voluntaris que han vingut a grups interactius a la nostra classe de tercer. Voleu conèixer-los? Escolteu. T'agrada vindre a grups interactius? M'encanta. Me pareix una activitat molt interessant i estic molt a gust amb vosaltres. És difícil ser voluntari? No és gens difícil, els xiquets ho posen tot molt fàcil. Què és el que t'agrada dels grups interactius? El que més m'agrada dels grups interactius és veure realment que els xiquets fan un aprenentatge en comú, s'ajuden moltíssim i això és molt satisfactori. Em sento molt bé quan s'acaba l'activitat, sobretot quan en la fase d'assemblea els valoren una mica com ha sigut el comportament i sí, m'ho passo la mar de bé. Estàs content d'ajudar a altres persones? Sí, jo estic molt content d'ajudar a altres persones. En el cas, per exemple, d'aquesta experiència, a Gemma i a l'alumnat de la seva aula, em sento solidari, clar que sí. Penso que la solidaritat és una actitud necessària, no?, per a que entre tots, la convivència pugui ser millor. Recomanaries a una altra persona fer-se voluntària? T'agradaria tornar l'any que ve? Per supost.
transmitint la meva experiència, que des de luego és molt positiva. I sí que vull anar l'any que ve, sí. Hola, l'alumnat de quarta hem creat la segona part dels 3 porquets. Espero que us agradi. El llop no s'havia donat per vençut i seguia intentant entrar de qualsevol manera. Els 3 porquets pensaven que si seguien així algú podria acabar ferit. Aleshores li van proposar al llop una competició en la que, si ells guanyaven, el llop els deixaria tranquils. I si ell guanyava, els porquets li construirien una casa amb barbacoa i piscina. Com que era Pasqua, la prova tractava de trobar ous de Pasqua. Els 3 porquets van guanyar, perquè eren més intel·ligents, però de totes formes van decidir ajudar al llop a fer la seva casa. Finalment es van fer amics i cada cap de setmana es banyaven junts a la piscina i feien jocs per a divertir-se. I ara, tercer B de Ródenas presenta una nova versió de Resistiré. Quan estic a casa i m'avorrisca, quan ja no hi puguem més, Quan no em quedi res més que patir, i el confinament no aguantarem. resistiré, Com la mar i les muntanyes, no em rendiré, Suportaré el tancament i les fases de després. I si els somnis esgotats desapareixen, resistiré. resistiré! Quan siga lliure com el vent, Quan es pugui al col·le tornaré. quan no es veig amb altoses, aprofitaré tots els moments. Jo ballaré, vull ser alegre i lliure. Tots els dies de la vida gaudiré i si els meus somnis esgotats desapareixen. Estarem bé, estarem bé. Desde Ródenas, resistir! Hola, xics, com estem? Hola, Anna, molt bé. Tenia moltes ganes de veure-vos. Trobo que vos heu fet més alts i tot. Ja, l'adulta! Hola, xics. Ara que estem els 4 sols, tenia moltes ganes de saber de vosaltres. Doncs sí, Guillermo. Amb això del coronavirus hem canviat moltes coses. Per exemple, jugar al futbol, jugar al tennis. Ara que traus el tema, Jaume, si us adoneu ens estem veient a través del mòbil i l'ordenador, cosa que molts de nosaltres mai havia fet. Vos vaig a fer una pregunta, sols per curiositat. Com vos sentiu quan fa unes setmanes, per culpa del coronavirus, només podíeu veure els vostres amics o familiars darrere d'una pantalla? Quins van ser els vostres sentiments, xics? És una pregunta molt interessant, Anna. La veritat és que em vaig sentir bastant estranyada perquè va ser un canvi molt gran per a mi. El fet d'haver de veure els nostres amics i familiars a través d'una pantalla i no poder tocar-los ni sentir-los de prop va ser una mica trist per a mi. Primer me va resultar un poc estrany, perquè no m'ho creia. Després me va impactar molt el fet de que quan algú tenia un aniversari només el podies felicitar pel telèfon mòbil. Doncs jo sentia molta tristesa perquè, com sabeu, jo sóc un xiquet molt sociable que m'agrada estar amb la meva gent. Ara tinc una altra pregunta. Què va ser el més difícil de les classes virtuals? Bé, a mi el que em sembla un poc més difícil és el fet de fer els exercicis a casa i no poder preguntar-li al professor en el moment que tinc el dubte com si estigueren a casa. Ja sabeu que això de fer-ho de manera digital és una mica més difícil i més per a nosaltres que mai ho havíem fet. Per a mi el més difícil ha sigut que no ens podíem veure i no podíem fer activitats junts. Nosaltres estem molt acostumats a treballar en grup i amb els meus companys. Teniu tota la raó. Jo també penso que una de les coses més difícils és no estar al vostre costat per a poder ajudar-nos entre nosaltres. Perquè tenia tantes ganes de veure-vos, però moltíssimes. Ara us vaig a dir la meva pregunta. Creu vosaltres que les noves tecnologies
afecten el ritme d'aprenentatge d'altres xiquets que no tenen recursos? Jo crec que sí, perquè antes els xiquets que no tenien recursos podien anar a classe i aprendre de lo que dia el mestre, però ara no poden anar a les videotrucades ni tampoc saber què li han explicat. Us he de dir que tampoc fa falta ser un xiquet sense recursos per a tindre problemes. Si hi ha 2 persones xicotetes a casa i només tens un dispositiu i tenen les classes a la vegada, tindràs que buscar-te un altre dispositiu per a poder fer-les. Jo també penso com tu, Guillermo, com que no tenen la mateixa oportunitat de tindre tecnologia com nosaltres, ells no poden avançar tan bé en les classes. No penseu que som molt afortunats de tindre uns profes, uns papis i unes mamis que ens ajuden? Tant de bo tots ho tindríem que tindre. Jo crec que és un problema per a totes les famílies que no tenen ni ordenador, telèfon o altre dispositiu, perquè es perden quasi meitat del curs. Ara em toca a mi. Ara vull conèixer com vos imagineu les classes en un futur no molt llunyà. Jaume, jo després de tot el que ha passat, aquests dies m'imagino de tot. De fet, me les imagino anant al col·le amb mascarilla i guants, però respectant les distàncies de seguretat. No em puc imaginar com serà tot això, però ho haurem de fer per bé de tots. Lia, jo també penso que tindrem moltes normes d'higiene. Penso que pareixerem astronautes. També m'imagino les classes amb menys xiquets, perquè ja no podrem ser els que eren dins d'una mateixa classe i amb més material digital. En definitiva, bastant diferents de com són ara. Jo crec que aniríem un dia sí, un dia no a classe. Cada dia aniria a la meitat de la classe i així durant tot el curs. Mai haguera pensat que haguérem tingut una de les nostres converses mitjançant una videotrucada. Ens estem convertint en experts de la informàtica. Jo tinc unes ganes de veure-vos i jugar, riure i fer-vos enfadar. A veure, Jaume, no t'emociones tant que encara tenim que fer cas a les normes de seguretat. Encara que jo no sé si podré resistir a donar-vos una abraçada. M'ha encantat aquest temps que hem estat parlant entre nosaltres. Sabeu una de les coses que he après durant aquest temps? Valorar les coses xicotetes de la vida. Estar amb els amics, estar en la família, quedar a la platja o celebrar un aniversari. A poc estem tornant a la normalitat i espero que pront es puguem veure i abraçar-nos tots. Jo tinc que anar-me a fer un coc, que he fet molts de menjars bons en el confinament. M'estic convertint en un xef de primera. I per als que ens escolteu, si alguna vegada ens heu sentit un poquet malament, és perquè ens estem trobant mitjançant una videotrucada. Adéu, tonte! Hola, som les 5 alumnes que vam anar d'Erasmus a Grècia durant una setmana. Noa, Paula, Cristina, Lara i Clàudia. I amb les nostres paraules anem a portar-vos a un viatge de records. L'experiència va ser inolvidable. Hi ha moltes coses que visitar i cada una té el seu punt especial i únic que fa que siga molt bonic tot. Jo he vingut a parlar-vos un poc sobre la Torre Blanca de Tessalònica. Està situada al costat del mar, en un passeig preciós a qualsevol hora del dia, on hi ha restaurants típics, tendes de souvenirs... La Torre Blanca és un dels principals monuments de Tessalònica i porta una història amb ella. Aquesta torre va formar part de les muralles de la ciutat durant segles fins a l'any 1866, que és quan van ser destruïdes. Després de la conquesta per l'exèrcit grec, la torre va ser pintada de blanc com símbol de purificació, d'on ve el seu nom actual. I ara vos passo una companya que va anar amb mi d'Erasmus. Hola, sóc Lara i jo us parlaré de la platja de Peralla. Durant el viatge d'Erasmus, el dia 25 de setembre, vam passejar per Tessalònica i més tard vam pujar a un vaixell i vam poder apreciar lo bonica que és la costa de la ciutat. Després d'uns 30 minuts de viatge, vam arribar a un embarcadero molt xicotet, on vam desembarcar. La platja era llarga i estreta, però molt bonica i llimpia. Vam dinar a un restaurant xicotet i estava tot molt bo. Més tard ens vam posar a jugar a jocs tradicionals amb els xiquets d'altres països mentre estàvem a l'arena. I per últim, ens vam banyar un poquet les cames a l'aigua tan llimpia i transparent de la platja.
Un altre lloc molt bonic que un pot visitar en un viatge a Grècia és Meteora. I si tens temps, cal incloure en l'itinerari. La paraula grega Meteora significa suspens en l'aire i els 6 monasteris de Meteora estan situats en gegants pilars de pedra. Des d'aquest lloc tens una gran visió, segur que et fascinarà. També és un lloc ple d'història, ja que hi havia atacs per la Segona Guerra Mundial on un gran nombre dels monasteris van ser destruïts o arruïnats per les tropes alemanes. No t'oblides que necessites una vestimenta apropiada, una falda llarga per a dones i uns pantalons llargs per a homes, ja que és un lloc religiós ortodox on viuen monjos. A part dels monuments històrics que ja han nombrat les meves companyes, a Tessalònica també hi ha altre tipus de llocs per visitar, com pot ser l'estàtua dels paraigües o més coneguda com Umbrellas Tongopoulos, que és una espècie d'estàtua en forma de molts paraigües junts en la qual, a part d'observar-la, també pots fer-te fotografies d'allò més originals i boniques. A més de tot això, l'estàtua està situada al passeig marítim, no molt lluny de la Torre Blanca de la qual ja us hem parlat, i és perfecte per passejar pels voltants i parar-se a veure l'estàtua. Com ja han dit les meves companyes, Grècia és un lloc magnífic per viatjar i creu-me que si ja sona espectacular en paraules, veureu amb els teus propis ulls és infinitament millor. L'estàtua d'Alexandre el Magne està situada al port de Tessalònica. L'estàtua està composta per Alexandre el Magne o el Gran i el seu cavall. Alexandre va ser un dels líders mundials més reconeguts, fill d'Olímpia, que era la filla del rei de Grècia, i Filipo II de Macedònia. En la plaça on està situada l'estàtua també podem trobar 5 escuts amb personatges de la mitologia grega. El primer té gravat una serp, el segon un ñu, el tercer un lleó, el quart un falcó i el cinquè una dona amb cercs al coll. En conclusió, us aconsellem de veritat anar a visitar Tessalònica, ja que és un lloc molt bonic i amb molta història. Esperem que vos hagi agradat aquest viatge pels nostres records. Adeu! Us ha agradat? Segur que sí. Vos esperem divendres. Retuit Ràdio, un espai de trobada per connectar la totalitat dels membres de la comunitat educativa. Retuit Ràdio, un programa que compta amb la col·laboració dels centres educatius de Benicarló amb el suport de l'Ajuntament i l'impuls de la Conselleria d'Educació. Retuit Ràdio, ara sí que estem connectats i connectades.